Fa tot just un any la plantilla del Sant Cristóbal celebrava al camp de la Fundació Esportiva Grama la classificació pel playoff a la segona federació, una fita històrica pel club parroquial. Aquest diumenge el quadre de Dani Andreu té l'oportunitat d'aconseguir-ho per segon any consecutiu i aquest cop a casa de davant dels seus aficionats. Els de Can Anglada arriben al Tona i tenen per endavant múltiples combinacions per acabar entre els 5 primers quan encara quedarà una jornada per acabar la fase regular. Si guanyen, no tindran res a fer ni Castelldefels ni Girona B, que es troben a 5 punts. Però fins i tot empatant o perdent, el Sant Cristóbal podria assolir la classificació si els seus perseguidors fan el mateix o pitjor resultat. Si no fos matemàtic, hi hauria una nova oportunitat al camp de la Pobla Mafumet. Però es dona a més la circumstància que hi ha enfrontaments directes en aquesta penúltima jornada. El Castelldefels visita la Muntanyesa i el filial gironí a un hospitalet que és quart i que encara no té garantit un play-off on ja hi ha 3 places assegurades. Europa i Sant Andreu, que lluiten per l'ascens directe i per l'ADA. El Sant Cristóbal, doncs, buscarà un triomf amb l'objectiu d'escalar posicions per tenir un millor encreuament en una promoció que canvia de format. Aquest cop no hi haurà semifinals i final en un mateix escenari, com va passar a Rubí la temporada passada, sinó que hi haurà doble eliminatòria d'anada i tornada. A més, estar millor classificat té l'avantatge de passar ronda en cas d'empat.